Bueno, ara soc secretària autonòmica, abans vaig ser diputada i hi ha gent que pot pensar que la meva trajectòria és sols institucional, però la gent d'Elx sap que no. Allà on estic, la gent sap perfectament que soc de Carrús, que he treballat des de 16 anys en allò que m'ha eixit, que totes les dones de la meva família han sigut aparadores i és precisament el que vull fer, donar veu a totes aquestes persones que s'alcen cada dia i fan gran Elx, fan gran el nostre municipi. El nostre municipi és divers, és multicultural, és ric en història i patrimoni, però també hi ha altres realitats que necessiten ser escoltades. Por ellas y por las que cada día se levantan y se ponen el barri para ir a trabajar. Perquè no esteu a soles, jo dic per experiència. I que sent dir-los molt que són éssers humans que tenen cares com eixes. Com eixes tenen les cares. Quan algú s'està dirigint a nosaltres en valencià, segurament és perquè ens estima. Soc Marian Campello, em presento a les primàries locals de Compromís per accelerar les polítiques valentes del nostre Ajuntament. Em presente per sumar forces, per garantir un govern per a la majoria. Em presente per les que ens vam tindre que criar baix d'una màquina, per les que han de vindre. Em presente perquè no ens podem conformar amb el continuisme. Em presente per renovar la política d'Elx.